Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. En aquest país hi ha moltes necessitats d'internacionalització. Estem en un món global. Hi ha una empresa que es diu Igmassa que fa tot això. És a dir, molta gent que s'està internacionalitzant, que vol estar a Portugal, que vol estar a Luxemburg, que vol estar a Holanda, que vol estar a Malta, que vol estar a Amèrica o Àsia, necessita una empresa com Igmasa. Igmasa fa tota aquesta feina d'ajudar una empresa, un negoci a que funcioni, perquè cada país té un requisit legal, un requisit fiscal, unes, uh, unes lleis administratives, i Igmasa, una empresa familiar que neix a Andorra, està fent això a nivell, a nivell global. Parlem cada setmana amb el seu fundador i president honorífic, que és l'Ignasi Maestre. Ignasi, benvingut, bon vespre. Bon vespre. Escolta, uh, parlem d'aquesta empresa familiar una, una realitat molt important d'aquest país i de molts països, parlem d'aquest moment en el que hi ha una crisi, una empresa familiar en crisi. Eh... què passa amb això? És a dir, una empresa familiar en crisi, una empresa familiar en crisi es comporta diferent que una empresa no familiar en crisi? Hi ha una gran diferència? No? De fet, els estudis ho demostren, no? És a dir, en situacions de crisi, concretament hi ha estudis doncs, que de, de, de l'Institut d'Empresa Familiar sí. doncs, referent a la crisi a Espanya del 2007 al 2013, on es demostra doncs, que l'empresa familiar s'ha comportat molt més bé. Per què? Molt possiblement per allò que havíem dit doncs, en el programa passat sobre el capital emocional, no? Sí, és a dir, sí. l'empresa familiar no és una empresa que de mala tanco, és la família. Eh? És casa, la casa. Per, és la casa. Per tant, jo la família no la deixo. I en el moment de dificultat encara la deixo menys. Exacte, no? Exacte. Per tant, doncs, l'empresa familiar potser té més facilitat d'acceptar de que la seva remuneració sigui inferior, que el seu, que el seu dividend sigui inferior, etc. per allò de mantenir, de preservar aquell patrimoni familiar que la millor l'han heredat doncs, dels pares o dels avis i que la volen doncs, continuar. No? Això fa que en moments de crisi, segons es demostren els estudis eh, s'hagi comportat millor l'empresa és molt no? interessant mm -hmm. això que dius perquè m'està venint la idea que moltes vegades he sentit de molts empresaris de l'empresa familiar que diuen allò de dir en moments de crisi m'he fet més fort que mai i en moments de crisi no he, no he, hagut, no he volgut acomiadar ningú al carrer mm -hmm. perquè tots eren de casa aquesta idea no? de dir no puc, no puc abandonar el vaixell hi ha xifres, Ignasi, que avalin d'alguna manera tot això? Sí, hi ha xifres, i sí. mira, seguint l'exemple que dius tu, doncs, que no vull deixar ningú que abandoni el vaixell, doncs, per exemple, aquest és una de les xifres, no? És a dir, en el 2007, doncs, cada millor, cada 4,7 empleats d'una empresa familiar, facturava sí. doncs, un milió d'euros, no? I, en canvi, amb les empreses no familiars, eren menys empleats per facturar, doncs, dir, aquesta quantitat. En el 2013, l'empresa familiar augmenta el personal. Per tant, doncs, té una pèrdua de productivitat. Sí, eh? Sí, per tant, sí. no solament ha guardat doncs, la gent, sinó que ha incrementat la gent a canvi de què? A canvi de que tingui una facturació per persona inferior. Cosa totalment contrària totalment doncs, amb l'empresa no? familiar, Clar. que el que fa l'empresa familiar és que surt de la crisi amb una facturació per persona igual que el moment de l'entrada, el que vol dir doncs, que, com que ha baixat facturació, ha tret personal. No? Menor endeutament. Vull dir, per exemple, aquest és un altre tema, no? Vull dir, l'empresa familiar amb la crisi recent del 2007 al sí. 2013, l'empresa familiar ha sortit pràcticament amb 30% menys d'endeutament al final de la crisi que no pas l'empresa no familiar. Eh? L'empresa no familiar, doncs, el que ha volgut doncs podria és maximitzar eh, invertir per poder en posar en marxa la cosa, en canvi doncs l'empresa familiar, doncs, el que ha decidit ha sigut mantenir-se més conservadorament eh? i per tant endeutar-se menys, utilitzar molt més els recursos propis, no? El tamany de l'empresa, ah. doncs home, el tamany de l'empresa eh uh, uh, doncs uh, ajuda també, no? Vull dir, és evident doncs que l'empresa familiar doncs pot tenir doncs eh uh, doncs empreses doncs vull dir, més petites, eh? I i les empreses doncs no familiars tendeixen a ser empreses més grans. Això també pot ajudar, no? Clar. I i finalment, doncs, vull dir, la tassa de mortalitat doncs durant aquest període d'aquesta crisi, la tassa de mortalitat per a empreses de 100 persones, sí? eh, Estem parlant a partir, la, a partir de 100. Home, ja són eh, grandetes, eh, de 100, eh? Són grandetes però la taxa de mortalitat doncs, de les empreses eh, ha sigut molt inferior doncs, amb les empreses familiars que no pas doncs, vull dir, amb les empreses eh, no familiars. No? Escolta, per acabar, a nivell de productivitat, Ignasi, són més productives, són menys productives les empreses familiars? Eh, depèn de com analitzem clar, la productivitat. Clar. Si la productivitat és rendiment possiblement sí. Si la productivitat és menys creació de patrimoni, possiblement no, mm -hmm. perquè l'empresa familiar el que vol és crear fonamentalment patrimoni. Futur, no? eh? Mirant, el futur. Mirant eh? el futur. Sí, sí, molt interessant. Doncs escolta'm, eh, Ignasi Maestre, gràcies per aquestes idees en acció i ens tornem a citar aquí a la ràdio la setmana que ve. Un plaer. Un plaer i fins aviat. Gràcies.